Hola, em dic Clara Massons i sóc organitzadora professional. Avui us ensenyaré a fer una maleta per una setmana. Faig una llista i preparo tot el que em vull endur. Per exemple, un parell de jerseis, 3 pantalons, 6 samarretes, 6 mitjons, 6 calcetes, suficients tops o sostenidors, la bossa de la roba bruta, un pijama i un necessaire. Fins i tot em puc endur unes sabatilles. Faré servir aquests organitzadors que he comprat per internet per agrupar tota la roba. Fixeu-vos que es posa còmodament aquí, no l'apreto. I la tinc plegada tal com la tinc a l'armari. No he de plegar de cap manera especial. Tanco l'organitzador i veureu que el posaré tal qual a la maleta. Si busqueu a internet per organitzador de maletes, ja trobareu això. També trobareu uns que són compressors. Aquests apreten molt la roba i queda arrugada. És veritat que tenir cap més, però no sé si val la pena tenir-la tota arrugada quan arribem al nostre viatge. Anem a veure com ho col·loquem tot. Posaré tot aquest bloc aquí mateix. Això és un troli normal i corrent, Veieu que no és especialment gran i que estic agafant prou roba. No viatjo en plan minimalista. I col·loco aquestes aquí, també sense entaforar, sense apretar, les sabatilles, el llibre que no falti, una bosseta per no anar carregada quan vagi de viatge, aquí posaré els meus diners i les targetes, el carregador, i encara em sobra lloc per posar l'assecador, el menjar sense gluten, un calçat de recanvi, el paraigua o el que em vingui de gust. Doncs aquí tenim la maleta per anar de viatge. I ja em direu què us ha semblat.